I tant que sí, Jordi, si abans hem vist a Pili, la Roqueta, ara vull presentar-te a Capitán. Ell és un cavall de raça espanyola i és un semental, és un dels líders d'este ramat de cavalls i rucs que estan pasturant per ací, per esta zona de la Llosa del Bisbe. Vaig a envoltar-lo i vaig a parlar amb Borja. Borja, com va eixir este projecte de dur ací els cavalls a esta zona del barranc? Hola, buenos días. Pues el proyecto surgió ya en mayo del 2019 y enseguida que lo propusimos, pues se pusieron en contacto con nosotros tanto Fede como José y ya nos reunimos y le dimos forma al proyecto hasta que en enero del 2021 ya lo hemos podido ejecutar. Claro, porque el objetivo es tindre la doble vessant de mantener net el río, pero también es la tasca cultural y medioambiental y de recuperar este río para el pueblo, ¿no? Sí, digamos que nos hemos basado en tres puntos. Uno, el principal, como ha explicado Fede antes, su mantenimiento y limpieza de una manera ecológica para evitar pues avenidas, inundaciones, incendios. Luego un segundo punto para poner en valor algo tan nuestro de Losa del Obispo como es el Barranco de la Cava. Y un tercero para intentar darle un atractivo turístico y que así también se puedan aprovechar pues, los comercios y la hostelería, que en estos momentos está así como está, y en general pues, el municipio. Clar, fins i tot és un nou atractiu turístic, com tu has dit, perquè molts xiquets venen ací a veure els cavalls i és una manera que aprenguen d'on venim i quina és la cultura ramadera. Exactamente, y también otra forma, que no sea a través de maquinaria pesada, de mantener el medio natural, ¿no? Nosotros decidimos en adaptarnos al medio natural en vez de que él se adaptara a nosotros. Y esta ha sido la respuesta y estamos muy contentos. Molt bé, pues moltíssimes gràcies, Borja. Jordi, així Borja i la resta de pastors estan preguntant-me per què esta nit ha plogut molt en esta zona. Si el dia aguantarà d'esta manera o han de preocupar-se? Toni, poden estar tranquils perquè la borrasca en les últimes hores s'ha desplaçat cap al nord de la Comunitat Valenciana, podrà afectar encara zones de l'interior, sobretot de Castelló, nord i centre interior de Castelló, potser encara esta vesprada pugui caure algun ruixat, però esta setmana es presenta tranquil·la. Això sí, amb vents de llevant que aporten humitat i alguns núvols des de nord, però en principi és models. Les previsions no donen pluja pràcticament per a tota la setmana. Moltes gràcies, Jordi. Jo també he de dir-te que estava preocupat perquè no és agradable treballar en pluja. Bé, qui no s'ha de preocupar són els animals, veritat, José, perquè vos preocupareu els pastors, però ells estan acostumats a viure en llibertat, estos animals. Por supuesto, ellos tienen su capa de protección. A ellos la lluvia no les importa, siempre y cuando tengan un sitio donde estar altos, que no haya ni una corriente y tal. Y ellos lo único que necesitan es que no les falte comida, para combatir el frío y todas las inclemencias que puedan haber. I hem de dir que vosaltres heu format el que s'anomena una dula, no? Sou diferents veïns del poble que heu juntat el vostre ramat per a que pasten així, de manera comunal. Claro, reivindicando lo antiguo, lo que había antiguamente, que los agricultores que no podían sacar su ganado, lo juntaban en un punto y un pastor hacía, había un pastor comunal. Y sacaba el ganado de todo el pueblo. ¿De quina manera els controleu? Perquè heu hagut de ficar un pastor elèctric per a cercar esta zona per a que siga la que han d'estar ells pasturant. Sí, claro. Aquí hay una cerca elèctrica que no nos deja salir del recinto. De todas formas, nosotros venimos de vez en cuando, echamos un pienso para que ellos tengan carencia y sepan que estamos aquí. Y a verlos, pues si llevan alguna herida o alguna cosa, que es muy difícil que se la hagan, pero bueno, puede ser. ¿Ells tenen querència per a algun aliment en general o els agrada tot? Hombre, a ver, ellos por el grano es por lo que tienen preferencia. Maíz, avena, hay un compuesto que se llama camperina, que eso les encanta. Pero bueno, se les echa gradualmente. Pues moltíssimes gràcies, José. I vostès ja saben, tots els dies parlem d'agricultura, de ramaderia, però ara el que volem mostrar-los és una píndola d'aquesta saviesa agrícola popular, que és la que ens donen els nostres llauradors. La nostra companya, Clàudia Argent, s'ha anat fins a Sagunt i allí els seus llauradors li han mostrat una tècnica que jo no la coneixia, que és el desmamonar. Anem a sentir-la.